la ponen en nada de peligro. L'objectiu de... El Partit Popular pretén acabar amb un dels principals patrimonis de tots els valencians. Els importa una merda esta empresa. Estamos en directo. El Partit Popular, així estan els treballadors de Radio Televisió Valenciana, defensant un servei públic per a tots els valencians. Hem lluitat durant molts anys per tindre un estatut on es defensara la nostra llengua i la nostra cultura. Ens ho volen robar tot. Ens ho volen robar tot i van plantejar el seu programa electoral a través d'Andrea Fabra. Van dir que nos jodan i estan disposats a joder-nos a tots. I nosaltres anem a lluitar. Anem a lluitar per mantindre una radiotelevisió pública com l'hem volguda sempre al servei de ciutadans i no al servei de quatre que han anat a forrar-se. Per dir que volien tirar esta gent, parlen de la crisi mundial, de la crisi que va començar en el 2007. En el 2007, els directius destacats estaven repartint-se el botí que havien saquejat en la visita del papa. En el 2007, els caps de recursos humans destacats estaven abusant de treballadores en els despatxos. I ara ens volen fer pagar a nosaltres això. Que nos jodamos. Pues no nos vamos a joder. Anem a lluitar per defensar els nostres llocs de treball. Anem a lluitar per defensar un servei per als valencians. I no anem a deixar que estos canalles nos jodan a nosotros. Ni jodan a la societat espanyola, ni a la valenciana, ni acaben en els drets de tots, perquè així hi ha gent que es creu al servei públic dels valencians. I els canalles que han anat a robar-ho tot no poden ara fer-lo pagar als treballadors que han treballat honrada i dignament per servir als valencians i que no han pogut fer més perquè han tingut directius que han servit única i exclusivament a un partit plagat de corruptes. La llei de la radiotelevisió valenciana la va aprovar un senyor investigat per robar-li diners a les víctimes d'Haití. A on estem, senyores? Senyors, a on estem? Volen robar-ho. Nos quieren joder a todos i no ho anem a consentir.
Al principio, antes de que no existían casi ejemplares, era muy poco abundante la cigarra.